El 2014 arriba amb un programa completíssim per commemorar el tricentenari a la ciutat, un programa que omplirà Barcelona d'activitats que aprofundiran en la història de manera festiva i alhora reflexiva. Volem una commemoració viscuda per la gent, viscuda per la ciutadania, i també volem una commemoració que deixi un llegat permanent a la ciutat de Barcelona. Fins i tot, alguns espais emblemàtics canviaran el seu aspecte amb unes instal·lacions efímeres comissariades per l'arquitecte Benedetta Tagliabue i el director teatral Àlex Oller, i que comptaran amb l'ajuda de les escoles d'arquitectura i disseny de la ciutat. Convidem 6 personatges que venen de fora, 6 arquitectes que són molt coneguts i molt entusiastes, però que Barcelona encara no li ha donat una oportunitat d'expressar-se. De la mà del fotògraf Joan Fontcoberta, tothom qui ho desitgi podrà col·laborar en la realització d'un mosaic etiquetant les seves fotografies a la xarxa amb el hashtag Moments de Llibertat. En un aspecte més reflexiu, Viviana Vallvé dirigirà un moviment en què 20 creadors idearan la Barcelona del futur i la periodista Mònica Terribas conversarà amb intel·lectuals de prestigi sobre la identitat europea. Què significa ser formar part d'Europa, si realment hi ha una identitat, uns valors compartits, si la història compartida i els episodis compartits ens porten realment a ser una comunitat amb valors, si hi ha línies vermelles que fan que aquesta identitat s'hagi construït d'una manera sòlida o si té ara esquerdes. Els espectacles també tindran un pes important, com l'ideat per la Fura dels Baus, que de nou ha reunit els seus 6 directors per crear un espectacle multinarratiu al Castell de Montjuïc. Anomenat Murs, oferirà un únic espectacle amb 5 versions diferents i una aplicació mòbil per comunicar-se amb l'espectador. La festa final, la gran cloenda del tricentenari, serà el piromusical de la Mercè, que homenatjarà els somiadors que han il·luminat el país. Com que som un país de somiadors, perquè si no, no seríem aquí, una mica el que expliquem és que durant aquests 300 anys hem anat de la foscor a la llum, i la llum serà aquest esclat de pirotècnia que ens ajuden aquests creadors. Convertirem el piromusical en un espectacle total. Serà la culminació d'un any ple d'ocasions per acostar-se a una commemoració històrica.